El Club Futbol Sala Muniz 99 va caure per 4-5 contra l'ex de l'Hospitalet, equip que l'avança en la classificació de tercera nacional. Sí, som dos equips que hem anat molt intensos, un marcador sempre igualat o un per sota, i mira, al final per petits detalls i s'han posat per sobre i no han pogut igualar. Va ser un partit igualat des del principi fins al final. Josué Cortés va avançar als locals gràcies a una ràpida conducció que va culminar amb un potent xut creuat. Durant la primera part no es van veure moltes ocasions de gol, però en una ràpida combinació, els de l'Hospitalet de Llobregat van empatar. En alguns trams, els molinencs van notar les baixes amb les que estan acabant la temporada. Els visitants van avançar-se abans de la mitja part amb una ràpida contra. Així es va arribar al descans. La temporada, la gran majoria de partits s'han competit, sempre hem estat allà. Hem tingut a la plantilla contratemps, lesions, treball, gent que ha marxat, però bueno, sempre hem pogut complementar la plantilla amb juvenils, amb gent del senyor B, perquè som un club que sempre vol tenir gent de la casa el més amunt possible. La segona meitat va tenir més gols. Karim Benaliti va fer el 2-2 aprofitant un espai lliure que el porter rival va deixar en el pal curt. Però amb un xut lateral, ràpidament l'ex va aconseguir tornar a agafar avantatge. Els molinencs anaven a remolc. El jove Quim Valldaura va fer l'empat a 3 aprofitant una errada de la defensa. El maig era trepidant. Donoso va treure el seu canó per tornar a anotar. Però el Muniz 99 no es va rendir. Vertiginós com sempre, Josué Cortés va tornar a marcar per signar el 4-4. Els visitants es van emportar el partit de penal i amb fortuna. En primera instància el van fallar, però en el rebot van acabar marcant. No va haver-hi temps per a més. Durant el maig, Juanjo Amigo va donar l'alternativa a diversos joves del planter. Home, jo crec que és el camí a seguir. Com més gent tinguis a la casa, és gent que sempre estarà amb tu, sempre donarà fins i tot un pas més, i són gent que a mitjà o llarg termini han d'estar amb nosaltres. Falten dos partits per acabar la temporada i el Muniz 99, que tancarà la Lliga a casa contra el Sant Sadurní, ja està salvat matemàticament.